La desena edició de les jornades d'història local celebrades al mes d'abril a la Casa Gran s'han tornat a publicar a un llibre. Unes jornades que van tractar sobre les civilitzacions, costums i vestigis existents del món antic a la comarca de Camp de Túria. Van ser un total de dos dies en els quals també es va commemorar el desè aniversari del Museu Etnològic. Un total de nou ponències repartides entre la vesprada dels dies 20 i 21 d'abril que tractaren al voltant de la hidràulica romana en València. Francisco d'Àmbila, els inicis de l'arqueologia baix la mirada d'un burgès, el pedestal dedicat a Gràcia Maximilà de Llíria, una visió historiogràfica del coneixement de l'antiguitat romana durant el segle de nou al Camp de Túria, el jaciment ibèric del castellar de Casinos, la comarca de Camp de Túria com a cruia de camins de l'època ibera, les restes d'època romana de la comarca, l'aqueducte de la Copatella, o que hi ha, de veritat o de mite, en els diferents poblaments romans de la Pobla, i que ara passen de la conferència al paper. És una recopilació de les decenes jornades d'història local de la Pobla, que estaven enfocades sobre l'època antiga, a lo que és la Pobla Vallbona i també a Camp de Túria. Està estructurat en set capítols que corresponen a set conferències que se van donar l'any passat ja en les jornades d'història. Amb esta publicació, ara qualsevol persona que no pugui assistir a les jornades d'història local podrà tenir al seu abast totes aquelles dades i temes que s'exposaren. Un llibre que recull uns importants estudis sobre les civilitzacions antigues del municipi i el seu entorn. Farem un passeig per aquests vestigis romans i ibers que tenien tant a la Pobla com a, com a la comarca. I, el que, I res, el que anem a fer avui no és més que presentar públicament eh, i sa revista ni ser recull per que quede eh, dins de la Biblioteca de Patrimoni Local i tots aquells que vulguin eh, visitar i vulguin tindre aquesta informació eh, que forma part de, del nostre arxiu històric. L'acte de presentació del llibre va celebrar-se a la Casa Gran el divendres 22 de febrer i es va fer un repàs de les ponències que van formar part de les jornades d'història local, unes jornades que amb la seva pròxima celebració arribaran a un total d'11 edicions.